Isaac, són les 12. Què has fet des de que t'has llevat fins ara? Primero lo que hago a primerísima hora es media hora de meditación, por un lado, y después leo. Leo durante 2 horas y media la información del día, relacionado, digamos, con la industria de los medios de comunicación, con el mundo, con las tendencias y demás. Es momento, digamos, de lectura total. ¿A tu t'agradaria no haver de dormir? Hombre, claro. Eso sería el siguiente grandísimo avance, ¿no?, para la humanidad. Sí, dormir es una puta pérdida de tiempo. El futur, diguem, de tota la premsa digital. O sigui, quin és el pròxim pas? El pròxim pas són 2 eixos. Per un lado, lo que seria el periodisme adaptativo. Sí. Para la tecnologia llegarà un moment en el qual tu, per exemple, estàs en tu casa, sí, con el portàtil leyendo, no sé, Playground, sí, leyendo Playground, y estàs leyendo una notícia o un artículo, si tu en ese moment dejas de leer el artículo por la mitad, sí, y te levantas, ese artículo podrás escucharlo en formato podcast. O sea, digamos, la información, según el contexto, o sea, información contextual, según el contexto, se te va a ir adaptando a tus necesidades del momento presente. Uh-huh. Y el segundo eje, que es muy, muy potente y a mucha gente le asusta, es información anticipativa. En el sentido de que tú, con las búsquedas de Google y lo que estés haciendo en ese momento, la información se anticipará a tus deseos y te dará todo aquello que todavía no sabes que quieres. Entonces te estaremos Playground continuamente informando, te conoceremos también, estaremos continuamente informándote y pudiendo, digamos, adaptarnos mucho mejor a quién eres tú como Viviana, ¿no?, como lectora. Los lenguajes de la cultura, o sea, sea cine, sea música y tal, están absolutamente, en parte, muy acabados. Son lenguajes que han llegado casi a su límite. Sí, sí. Estamos viviendo un momento casi apocalíptico cultural, ¿no? Se han desdibujado las fronteras entre una disciplina y la otra. Y ahora, fíjate que en los últimos 10 años no ha habido una gran revolución cultural, ni en la música, ni en la arquitectura, ni en la moda. O sea, no han habido grandes revoluciones. Ha sido todo retro-nostálgico, ¿no? Entonces, ahora el futuro claramente es, hemos llegado al tope de este lenguaje, digamos, de compartimentos estancos, y ahora es fusión absoluta, ¿no? En una especie de cultura o tercera cultura más sinestésica, ¿no? Cruces, ¿no? For my theme song, black, my leather black jeans on, black, in the kingdom, black, but watch what you bring home. You see a black man with a white woman at the top floor, they gon' come to kill King Kong. I quins mitjans consultes? A ver, el New York Times es la calidad, pero la calidad, sí, lleva ya desde hace décadas, sí, desde hace siglos, porque el New York Times tiene siglos, que está allí. Pero es muy interesante el concepto de los medios de comunicación virales ahora mismo. Mm-hmm. BuzzFeed, mm-hmm, Upworthy, Viral Nova, no son nada de calidad, pues son todo listas, son todo tal, pero han dominado también la alquimia de las emociones, la alquimia de la viralidad, que es acojonante. Yeah, yeah, yeah. Son medios que a lo mejor tienen 200 millones de usuarios únicos al mes, yeah. Y el país tiene 10. Forte. Claro, dices, y son medios a lo mejor de 15, 20 personas. Yeah, yeah, yeah. Claro, y es que es brutal, es que es brutal. Però tu dissabte i diumenge no m'imagino que no treballis. Claro, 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 claro. Sí, és una constante lectura, una constante pensar, idear planes, sí, sí. Mis notas del iPhone, yo creo que no sé si es la persona que más ha escrito en las notas del iPhone, pero es que cada día es ideas tal, conceptos tal, este problema, ¿cómo le podemos dar una solución? Venga, piensa 25 ideas, siempre pienso en concepto de 25. Pero si tengo un problema, es piensa 25 ideas para solucionar este problema. ¿No es más de 25? Es que tot és massa. Entonces, como tot és massa, hay que ser también massa, igual que tot, ¿no? Hay que ponerse a la altura de la vida, que es massa también, ¿no? Per molt que allà fumis, sempre al meu costat. La boira no rodejarà. Distancia.
una safata de pastes de te, sí. Mira, aquestes, tres de nous i ametllats. Hola! He portat berenar? Molt. Molt bé, tant. ¿Cómo explicarías quién es el Juanjo? Hostia. Yo destacaría el talento, la inteligencia y la dulzura. Gracias, Mario. Muy bonito. ¿Y el Mario? Mario, para mí es un sabio. Es un sabio. No sé, es que le puedes preguntar de todos. Es como una figura paterna, ¿no? Un poco. De decir, hostia, ¿ahora qué hago? Pues Mario seguro que te va a decir algo. Pues como un tío que tienes, ¿no? De esto es aventurero. Este es un tío aventurero. Le preguntas, hostia, me tengo que ir a no sé dónde. Y pues le voy a preguntar a Mario. La tercera pieza es la del mariscal. Bueno, ellos dos son súper amigos, o sea, son como una pareja inseparable. Son muy graciosos porque además siempre se discuten. Sí, lo llevan más allá, o sea, las diferencias que tienen en el trabajo lo llevan a su relación también. Y uno dice, tú siempre la cuadrícula, tú los dibujitos, no sé qué. Son muy graciosos. Y así como yo soy minimal, él es máximo. Total. Porque ¿de qué parleu quan quedeu? ¿Quién es el tema? Lo que está pasando en el momento actual. De la vida. De la sociedad. Yo siempre tengo la sensación de que con la edad que tengo, pues ya he llegado a mi cenit creativo y ya está, ¿no? Digo, a partir de ahora, pues ya igual. Entonces, pues a él me gusta escucharle porque él a los 40, pues prácticamente empezaba, ¿no? Sí. Claro. Me cuenta, no, pues si yo a esa edad hice esto, lo otro, tal, y a mí eso me anima mucho siempre. Claro. Pienso, digo, hostia, digo, el Mario a mi edad todavía tenía que hacer esto y lo otro, tal, digo, hostia, a mí aún me queda. Quan mires els teus dibuixos, tens la sensació de que s'ha fet en 5 minuts. És realment així o només és una sensació? Sí, sí, tardo 5 minuts. Sí, sí, luego 5 minuts. A lo mejor, lo que, o sea, hay un previo que yo mismo a lo mejor no me di cuenta, porque las ideas a veces las vas trabajando durante días, semanas, pero uno tampoco es consciente. O sea, hay cosas que de repente pues surgen y a lo mejor las llevas ya en la cabeza hace un montón, pero ejecutarlo, 5 minuts. El Juanjo, la seva obra sembla que estigui feta en 5 minuts i realment està feta en 5 minuts, la teva també, perquè sempre he pensat que tu tens aquest talent per agafar idees complexes i reduir-les a la simplicitat, a la màxima simplicitat. Això també es fa en 5 minuts o tardes més tu en el procés? Tardo más. No sé decirte si puesto cuánto tiempo puesto, pues las llevas, como le pasa a él, las llevas en la cabeza. Está ahí y en un momento sale. Pero si me piden algo y me fijan el plazo de aquí a 2 días, me cuesta. Me cuesta, no es fácil. Lo que pasa es que Mario tiene mucha experiencia y no cae en eso, pero a veces cuando no tienes experiencia, darle demasiadas vueltas a algo y intentarlo mejorar, o sea, más que quitar, que es lo que hace Mario, añadir, lo estropeas. No, yo me doy cuenta en mí. O sea, cuando la idea no es muy clara y empiezo a trabajarla ya gráficamente, veo que la empiezo a llenar, a decorar. Y llega un momento y digo, es que la idea no es buena. Cuando no es buena, claro, hay que disfrazarla. Necesita mucho ornamento y mucho, mucho andamio. Una idea buena es muy fácil de sintetizar. Exacto. Claro. Sí, sí. Recordo una vegada que em deies, jo soc psicòleg cirurgià. És a dir, trobo la personalitat a les coses i les poso boniques. Frases maravillosas. Pero lo siento así. Sí, sí, no, es verdad. Y la síntesis esa me sale de encontrar la esencia
de las cosas. De las cosas, de la empresa, lo que fuera. Para mí la belleza, porque sí, en gráfica no existe. Si Barcelona és una cosa, és Mario Eskenazi. No? L'imatge de Barcelona anirà Gracias. Sempre associada a la teva firma. Siempre pensé que me gustaba trabajar para la calle, no sé cómo decir. Y mi obsesión era hacer que las cosas que se vieran en la calle estuvieran bien diseñadas. Es que antes de conocer a Mario, ibas por ahí, por otra ciudad, y decías, es que Barcelona, pues quieras o no, tiene una coherencia gráfica, ¿no? Todo está señalizado de una forma que yo entiendo fácil, ¿no? La comunicación por la calle no es como la de Barcelona. ¿Quién sería la personalidad de Barcelona? Sabes que llevo muchos años preguntándomelo. Es raro, ¿eh? Pero universalista, ambiciosa y prudente. Bon dia. Què tal? Com anem? Bon temps, eh? Molt de temps. Com vas? Que, molt bé. Bon dia. Molta feina. Acaba de sortir el sol, una mica. Xavi, així aquest és el nou taller. Sí, exacte. I aquí et passes tot el dia, eh? Ara mateix, sí. Això és la zona de Mollos, que és una miqueta on comença el procés. Sí. Si més no, amb les làmperes. Val. Aquí es fa una barreja de fang amb pols amb aigua, amb aquella liquadora d'allà gegant, i això és una miqueta el que surt del mollo. I una vegada seca, quan es seca el tot, la podem repassar. I després d'aquí el pròxim pas és? Després d'aquí el pròxim pas és deixar-la a les estanteries i es deixen secar. Aquí repassen? Aquí repassen les peces. Val. I una vegada repassades, sí, diguem que el centre del taller és el forn. El per això forn. El forn està aquí al mig. Sí, ah. És una idea que tothom que entra aquí és com... I el horno, perquè és aquí, perquè fa el mig de forn. Estàs vivint aquí, ja, o encara estàs entre Barcelona i Berlín? No, aquí, ja fa dies. Ja fa dies? Quants dies? Fa crec, temps, ja. Sí, fa 4 anys, 3 anys, que és raro. Sí, 4 anys, crec. Ja fa temps. Passa ràpid, eh? Però vas estar-hi 5 anys, a Berlín. Més o menys, sí, quasi, sí. Gairebé. Has de dir, quan tindràs el Deutsch, Màxim? Sí. Sí. Sí o no? Podríem fer-ho en alemany? Sí, podríem fer-ho en alemany. Sí. Crec que sí. Home, 4 anys, eh? Però jo crec que sí. Sí. Ho vas tenir sempre clar? Que et voldries dedicar a això? No, ni molt menys. No m'ho esperava. Com va anar? Bueno, va ser el tornar de Berlín, que l'està aquí, i anar a treballar cada dia al taller, de cop i volta vaig dir... Ah, sí, sóc ceramista. Dec ser ceramista, suposo. Si cada dia fa ceràmica, doncs... Serà que sóc ceramista. Serà això. Has injectat innovació i modernitat en un món com la ceràmica, en el que semblava que ja estava tot dit i tot fet, pràcticament. Ja. N'és conscient? No, crec que no. Anem fent coses i anem investigant, pensant què és el que fem. Tota l'estona plantejant què és el que fem, mirant cap endintre, analitzant, intentant descriure què és la ceràmica i què és l'artesania, no? Creant un discurs que puguem dir això és el que fem i aquests som els que som. I què és el que fem? Ceràmica. Clar, el discurs encara no està clar. Has arribat a aquesta conclusió, eh? Sí, crec que sí. La clau és aquest equilibri perfecte entre la tradició i l'innovació? No, el que ens diferencia potser crec que és un taller familiar de ceràmica
que segueix fent coses, que fa coses. Crec que perquè la nostra experiència, el que veig, no? Sí. O sigui, recordo de petit que hi havia molts altres tallers de ceràmica, hi havia competència. Com és treballar amb la família? Ah, bueno, papa, no? Preguntaré al meu pare, sí. Això. A veure? Clar, t'ho digui. On està el pare? Hola, sóc la Viviana. Què tal, Maria? Tinc un parell de preguntes, perquè em deia que treballar amb tu està molt bé. I el Xavi és treballador? Quan fa lo seu, sí. Quan no fa lo seu... Què és lo seu? Què és lo seu? Doncs començarem a discutir aquí, començarem a cridar. Sí, que es dediqui, doncs, aviam, està pensant, que a vegades no ho sap si està pensant. Clar, perquè és una part important, no? Que et posa nerviós. Tu vas entendre des del primer moment l'aportació del Xavi al món de la ceràmica? O al principi no ho veies gaire clar, home, això? Sí, sempre ho he entès. Sí, sí ho he entès, però és clar, agafar un con d'aquests de circulació i fer el mollo, dius, escolta, tu, això... Que ens hem tornat bojos? Sí, dic, què passa aquí? O agafar un extintor... Ja. I dius, què passa aquí? El procés creatiu. És a dir, primer penses i després fas, o és en el mateix procés de fer que descobreixes possibles camins nous amb el ceràmica? No hi ha un procés clar. Clar, hi ha vegades que tu ja et saps que faràs, posa una làmpara. No? Si vols fer una làmpara, doncs una ja saps el que passarà. Hi ha vegades que, pensant, d'aquella idea et surt. Allà on vols arribar. Tu defineixes què serà la cosa final. No? Pot ser el cas d'un gerro, per exemple. I tot això, pues, mirant el material, o sigui, trobant l'equilibri. Buscant l'equilibri de diferents coses, de diferents parts. Quin diries que és el teu segell? És a dir, què has aportat tu a la ceràmica? Uau, poca cosa, suposo. Clar, és que dic que he portat, no ho sé. Quanta humilitat, eh? Molta, soc molt humil. Que humils que som els catalans. Som molt així. Costa dir, doncs sí, ho he fet bé, no? He fet un pas endavant en aquest, ja, en aquest bueno, sector. Perquè, no, perquè s'està fent tot. O sigui, clar, no... S'està fent. S'està fent amb moltes hores, amb molta feina, amb molt treball, no? M'imagino. Sí, sí. Sí, sembla el discurs de Guardiola, això, ara. Sí, que repel·lents. Sí, molt d'hora, molt d'hora. Et lleves molt d'hora, molt d'hora. Ben d'hora, sí. Arrenca les portes de la suor. Mossega't els llavis, no senti el plor. A cop de trall els ossos es van polir. Llepa l'estaca que et va ferir. Molt bé. Això ens serà perfecte per despedir-nos abans de que marxis, exacte. Eh? Exacte. No, perfecte. M'han dit que la Isa no hi és, si està per allà. Ah, molt bé. A més, m'ha de estar aquí. Sí, deixaré a poc a poc el seu... Mira-la. Isona! Ho sento molt bé, sí. Has arribat tu abans, eh? No és normal. But Shemaya, not giving up, but giving in. Shemaya, not giving up. Jo us ve de gust. Ja, home, jo cosetes lleugeres, però jo he estat rodant i m'he inflat de pizzas i bocates. Necessito fer una mica de règim. Que bo. Doncs farem règim a cop de braves. Una mica de règim. Croquetes. Que això és lleugeret, sempre passa bé. Calamares a l'andalusa. Sí. Perfecte. No, però jo uns musclets al vapor no estan malament. Va. Algú que et piti també, eh? Jo vinc... Hola. Hola. Pensis, no. Saps què passa? Que a la vida hi ha moments per tot. Hi ha moments
per obrir-te, hi ha moments per tancar-te, hi ha moments per... Sí, jo tinc una amiga que em va dir un dia que a la vida jugues tots els papers de l'obra de teatre. Això em va encantar. Mm-hmm. Què us uneix a vosaltres dues? Jo crec que amb el que més vaig connectar amb tu és amb el sentit de l'humor, i la Isona té un riure que a mi... No paràvem de riure. Doncs a mi l'Aina m'ha parlat sempre molt de tu. Moltíssim. I sempre diu una cosa que m'agrada molt, que ets una sàvia boja. Ah, sí? No és tan mal com a definició. Sí, perquè per mi tens un punt que no sé mai per on em sortiràs, que és el que més m'agrada, no? És imprevisible. Però l'Aina en sap de tot. Sí, mm-hmm. Tu pots anar a l'Isona i demanar-li un consell i... Mm-hmm. I sempre la resposta serà molt... Que bé que em fa quedar, per favor. No, però és veritat. Clar. Home, perquè sóc més gran. Mira. Bueno, però hi ha gent amb qui no connectes tant, hi ha gent que clar. Vas i no, jo, xiques sí. Jo el del sentit de l'humor cada vegada ho trobo més reivindicable, perquè trobo que es viu molt més bé. Saps què em passa amb l'Aina? Que em recorda molt quan jo era jove, mm-hmm. perquè és hiperactiva. Mm-hmm. Llavors, sí, ella és actriu, sí. Però és moltes més coses. Moltes més, i tant. Jo vaig començar com a actriu, també. Bueno, també és veritat que m'has animat molt, eh? És veritat que això és una de les parts home, que, des de que em va conèixer, em va dir... Ja, prou, eh? Comença a crear coses, comença a inventar coses, llegeix, escriu... I sempre que em veu, estàs escrivint, què estàs fent? I sempre m'agafa com un atac de valer. Sí, però és veritat que té raó. Perquè que... si actriu, jo ho era també, eh? I és una cosa absolutament meravellosa, perquè el teu cos és l'instrument i és molt creatiu, però és una... és depenent. Clar. Has d'estar al telèfon esperant clar, que et cridin. Clar. Jo li dic, has de trucar a tu, Aina. Jo ara he fet una pel·lícula amb la Maria Ripoll, sí. Que faig d'una noia que té una mare hindú. I jo estava a Los Angeles quan la Maria Ripoll em va trucar i em va dir... Jo estava rossa com sóc, rossa, sí. Platí, tal, amb el sol de Califòrnia. I em truca i em diu que ha pensat en mi per la pel·lícula i tal. I clar, o sigui, és que jo no m'ho hagués imaginat. O sigui, jo mai a la vida estant aquí hagués fet el següent pas. En canvi, allà vas dir, of course. Clar que... Of course you can. Mira l'accent que té. Era clar. M'apassiona. No, però si no tenies la cultura, tot és possible. Clar, jo vaig entrar rossa sí. I a més hi havia un travesti, que va ser el que em va maquillar, que jo vaig entrar rossa i li vaig dir, good morning, I need to look like an Indian. Of course, you would look like an Indian. Have a seat. Sense que parpadejar, saps? Sí. Jo era en plan, és espectacular, això. O sigui, ningú s'està qüestionant. Que... Res, exacte. I després, mira, ho he fet. No? I clar. La gent diu que cola. Sí, la llibertat americana, la llibertat... I això és un exemple petit, que per això ho he escrit, que és extrapolable tot, mm-hmm. No? Que allà és... Què vols fer? Què vols ser? Fes-ho. O sigui, no hi ha excuses. No hi ha excuses. És això. Existeix. Jo vull tornar a Hollywood amb una pel·li catalana. Oi, a l'Egyptian Theater, a totes les festes. Ara és cutre l'Egyptian Theater, digueu. Jo no vaig estar amb la Isona, però jo he estat allà. És el cine emblemàtic. És cutre. Passeges per allà i dius, hòstia, és que realment ens han colat un gol. Los Angeles és lleig. Sí. Té moments xulos i llocs xulos, però, bueno, però és lleig. Perdona. I en lloc de l'alfombra vermella, sí. Dius, això és cutre. No, hi ha poda. Va ser glamour, eh? El glamour que ens venen. Exacte. I com que no tenen res, s'han inventat i en les pel·lícules t'arriba que és la bomba, però tu passeges per allà i et sents un... Sí. I aquest centre comercial... No one called, no one wrote, no one even phoned. Intolerable. Estem per sota de l'1% del pressupost de cultura. Estem molt per sota de Dinamarca, de Bèlgica... Però també és la societat que ho demana. La sort que té França és que porten molts anys educant. I l'educació fa que la gent creixi ja volent, estimant el que ells creen i el que ells fan. De literatura, de teatre, de... I aquí ens falta aquesta cultura. I aquí ens falta aquesta cultura de base. Ara no ens queixem tant, eh? Tenim més talent del que podem consumir. Ara hem d'aprendre a exportar-lo. I a creure'ns-el. Això jo crec que passa, abans d'explorar-lo, passa perquè nosaltres diguem, ostres, és que atenció que tenim aquí, que l'assenyalem, que ens el creiem, que li donem visibilitat al nostre país i després que l'exportem. Però és que moltes vegades tendim a pensar, mira què fan aquí allà, mira què fan allà, i, sí, i no assenyalem la gent l'exporten, aquí, però sobretot clar. Se'l creuen. Mira, aquí és on passa tan poc que trobes a una actriu o que trobes algú que et diu, hòstia, jo estic molt contenta i ho faig molt bé, i tal, ho fa també molt bé, i això és una cosa que tu fas molt, eh? És a dir, que... No, hem de ser molt generosos. Exacte. Exacte, perquè així creixem tots. I de parlar bé dels altres i d'ajudar-nos. Sí, la tentació de criticar. No. Ens l'hem de treure de sobre perquè és nefasta. Ja ens ha passat la fase defensiva al nostre país. Estem en fase constructiva. Totalment. Teniu criteri semblant? Gustos semblants? Bueno, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Sí. Déu-n'hi-do. Tenim una formació, encara que amb molts anys de diferència, molt semblant. Amb els homes també teniu gustos semblants? Ui, la Isona sempre em fa molta canya amb els homes. Sí?